la Guerra de Successió i l'11 de setembre de 1714. Antecedents. Al 1700 va morir Carles II, rei de la monarquia hispànica sense descendència ni germans barons. Per tant, calia buscar un successor entre les famílies reials europees lleugerament emparentades. Hi havia dos possibles candidats: Felip d'Anjou, net de Lluís XIV, rei de França, de la família dels Borbó, i l'arxiduc Carles d'Àustria, fill de l'emperador austriac. El testament de Carles II, modificat poc abans de la seva mort, atorgava el tron a Felip d'Anjou, que va ser proclamat rei d'Espanya el 1701. Però la monarquia hispànica es caracteritzava per una complexitat política derivada de la seva formació per diversos territoris, amb parlaments i constitucions o lleis pròpies que xocaven amb la tradició familiar dels Borbó francesos, absolutista i centralista, en la qual havia estat educat Felip V. Entre 1701 i 1702, Felip V va estar diversos mesos viatjant i presidint les corts d'una part dels seus territoris, com els de la corona catalano-aragonesa, on les diverses corts o parlaments de Catalunya, València, Aragó i Mallorca, receloses d'un rei francès, net de Lluís XIV, el rei Sol, model de monarca absolut i centralista, on els hagi en la història, van acceptar el nou rei, Felip V, però es van assegurar que jurava i respectava les seves constitucions i lleis. Fins aquí tot anava bé per Felip V. Però a nivell internacional, la possibilitat que Felip V, net de Lluís XIV i en la línia directa de successió al tron, fos algun dia rei de França i Espanya i els seus respectius imperis, espantava a tercers països europeus força importants. El 1701 es formava pel Tractat de l'Haia una gran aliança d'anglesos, holandesos, austríacs i prussians contra els Borbó francesos i espanyols, a la qual s'afegirien els piamontesos, italians del nord, i els portuguesos. Es tractava d'un gran conflicte militar en l'era moderna que per a alguns historiadors era comparable amb una mena de guerra mundial avançada al seu temps. Al 1705, un grup de notables catalans, coneguts com a vigatans, temerosos i recelosos de l'actitud de Felip V i de la seva tradició familiar centralista i absolutista, va viatjar a Gènova, on, davant ambaixadors anglesos, van signar el Pacte de Gènova, pel qual els vigatans es comprometien a formar un exèrcit de miquelets, soldats d'origen català, que es jugaven com a mercenaris per ajudar a les tropes de la Gran Aliança en el seu desembarcament a la costa catalana i en l'ocupació de la ciutat de Barcelona. Aquell mateix 1705, l'arxiduc Carles d'Àustria entrava a Barcelona i es proclamava rei d'Espanya sota el nom de Carles III. Era l'inici de la Guerra de Successió, 1705-1714, entre els dos reis d'Espanya, Felip V i Carles III, recolzats per les seves respectives aliances militars. La Guerra de Successió, 1705-1714. En un principi,
les operacions militars foren favorables a l'arxiduc Carles i la Gran Aliança que el 1706 va aconseguir entrar a Madrid, però es va tenir que retirar. Però la batalla que va marcar, sens dubte, la guerra fou la batalla d'Almansa, 1707, que va permetre a Felip V ocupar València i amenaçar Aragó. Només Catalunya i Mallorca, on la gran majoria de la població era austracista, es resistien a Felip V. Barcelona es va convertir en la capital del Regne d'Espanya de Carles d'Àustria. Però, el 1711, el germà de Carles d'Àustria, l'emperador austriac, va morir sense descendència i Carles ha de deixar Catalunya i és coronat emperador a Viena. Aquest fet trencava amb el joc d'equilibris internacionals que havia promogut la gran coalició contra els Borbó. Ara, la monarquia hispànica i el seu imperi americà es podien unir a l'imperi austríac. Aquesta unió tampoc interessava a holandesos i anglesos, principals promotors de la gran coalició, que deixen Catalunya. El 1713, la gran coalició signa el Tractat d'Utrecht. A canvi de reconèixer Felip com a rei d'Espanya, aquest havia de renunciar als seus drets sobre la monarquia francesa i lliurar la majoria de les possessions de la monarquia hispànica a Europa, Flandes, Luxemburg, Milà, Nàpols i Sardenya a Àustria i Menorca i Gibraltar a la Gran Bretanya. Llavors, abandonaren Catalunya les últimes tropes austriaques i els catalans quedaren sols davant Felip V. El setge de Barcelona i l'11 de setembre de 1714. Al juliol de 1713, davant la petició de rendició de Barcelona, feta per Felip V, la Junta dels Tres Braços de les Corts catalanes va decidir la resistència a ultrança. Al crit de lliures o morts, 6.000 combatents voluntaris de la milícia de l'anomenada Coronela, formada o organitzada a partir dels gremis d'artesans de la ciutat, i uns pocs centenars de soldats professionals resistiren davant un exèrcit castellà-francès d'uns 40.000 homes durant 14 mesos de setge. La resistència militar per part dels defensors de les muralles de Barcelona estava sota el comandament d'Antoni de Villarroel, un militar professional d'origen gallec, i el conseller en cap de la Generalitat, Rafel de Casanova, ferit en els decisius combats del dia 11 de setembre de 1714, quan els soldats del duc de Berwick aconseguiren obrir un forat a la muralla i entrar a la ciutat. L'11 de setembre de 1714 al matí, el combat cos a cos per la banda de la muralla del baluard de Sant Pere foren tan sagnants i la resistència dels defensors tan aferrissada que el mariscal duc de Berwick acceptà negociar una rendició amb la condició de respectar vides, honres i béns. Però aviat la derrota va donar pas a la repressió o l'exili dels austracistes o partidaris de l'arxiduc Carles d'Àustria i a la desmoralització generalitzada de la població en un clima de derrota.